Molt bé, són les 10, perfecte, tenim una hora. L'altre cop el pobre Claudi va tenir tantes preguntes que vam tenir que fer la sessió en 40 minuts. I no us dic els pobres companys com van acabar, però bueno, avui ho podeu digerir millor i anirem pas a pas. Soc en Jordi Baños, Rovira, i soc el cap de l'àrea de valoració econòmica i vinc del Departament de Vicepresidència, Economia i Hisenda, d'acord? No soc un expert en planificació, tampoc en transparència, soc més de pressupostos, però com que hem tocat molt el tema de transparència i planificació, de manera col·lateral al Departament d'Economia, doncs se'ns han invitat, no?, a aquestes sessions, al qual tenim el goig de parlar avui. Primer de tot, no?, doncs, hem vist que en Claudi us parlava d'organització, funció pública, no?, d'estructuració una mica de la maquinària, l'estructura de la Generalitat. Ara us parlaré de tema planificació, molt ubicada sobretot quan parlem de que els diferents departaments i entitats de la Generalitat elaboren plans, programes, projectes, etc, etc, els quals ho han de terme, executen i, a més, en treuen uns resultats en principi. Doncs el que tractem avui és, a part d'alguns temes conceptuals de què és la planificació exactament i quines fases i components té, és sobretot també com es pot traslladar això en el compliment de la llei de transparència. D'acord? Però, esclar, com es trasllada això amb el compliment de la llei? Primer hem de saber de què va la llei, no? D'acord. Aquí us he posat un resum molt esquemàtic i disculpeu. No m'he esmorzat encara, per això. Molt bé. Ho veieu bé? Molt bé. Aquí veieu, primer de tot, el primer bloc, no? És la llei catalana de transparència, d'acord? I bon govern i accés a les dades. Principalment l'accés a principalment la transparència quan a planificació està regulat a l'article 12. I què ens diu aquest article 12? Primer de tot, l'administració ha de fer públics els plans, programes anuals i plurianuals de caràcter general o sectorial. Per tant, primer de tot, hem de publicar o fer públics els plans i programes. Així mateix, aquests que estableixen directrius estratègiques de polítiques públiques, així mateix s'han de publicar les auditories internes i externes d'avaluació de la qualitat dels serveis públics. Ja està avançant una cosa, no només has de publicar el pla o programa, el document, no?, el DU, sinó també totes aquelles anàlisis, avaluacions o auditories que en puguis fer també. D'acord? No només transparència quant a les intencions, sinó també quant als resultats i l'execució d'allò que es pretés fer. Després, aquí ens parla el segon punt, una mica dels components, no? Què ha de comprendre aquest pla, com a mínim? Doncs ens diu que les actuacions que es pretén dur a terme del pla o projecte o programa, els mitjans que s'han d'utilitzar, mitjans entenem principalment recursos, si són recursos humans, béns i serveis, contractes o el que sigui, inversions també, i els terminis de compliment, la programació, d'acord? Així com una memòria econòmica i els estudis i informes tècnics justificatius. Què ens està dient? Ens has de dir el pla. Què pretens fer? En quins períodes ho pretens fer? Quins recursos necessitaràs? Quin pressupost necessitaràs? I quins informes tècnics justificatius han portat a argumentar que allò que tu has definit en aquell pla és el bo o l'adequat per acomplir aquells objectius que el pla pretén assolir? I després, com diem, no? La informació pública que fa referència a l'apartat 1 ha d'incloure els criteris i la metodologia per avaluar el compliment de plans i programes i el resultat d'aquesta avaluació. Per tant, el pla i programa no només serà un compendi d'accions, pressupost, recursos, terminis i programació. També hem de dir, escolta, això, quan ho digui a terme, com ho seguiré i com ho avaloré? D'acord? Això és el que diu la llei actual nostra de transparència i de bon govern. Què diu la llei espanyola? Encara vigent, eh? Què diu la llei espanyola? No? Va bastant en la línia, el sentit, no? Les administracions públiques publicaran los planes y programas anuales y plurianuales en los que se fijen objetivos concretos, así como las actividades, medios y tiempo previstos para su consecución. Bastant en línia, veiem una mica reiteratiu. Su grado de cumplimiento y resultados deberán ser objeto de evaluación y publicación periódica. De fet, aquí ja ens està dient, ens està obligant una cosa, l'Estat també és, no només haurà de fer un seguiment, sinó ho hauràs d'avaluar periòdicament i, òbviament, publicar-ho, d'acord? Per fer aquest principi de transparència. Junto con los indicadores de medida y valoración en la forma que se termine para cada administración competente. Per tant, què veurem una cosa? Quan estiguem parlant de transparència en planificació, no només serà el pla, programa, objecte de transparència, sinó totes les seves fases, de, tant de realització com si hi ha una fase de finalització o de tancament, perquè el pla del projecte té una vigència anual o plurianual, doncs haurà d'incloure la corresponent avaluació o anàlisi. D'acord? Resumint, què estem parlant? Tenim els plans, projectes i programes, que serien els elements típics, no?, en què se dona reflex la planificació. Aquests plans que hem de contenir, no?, com a components, objectius, actuacions, mitjans, terminis,
les memòries econòmiques o pressupostàries, els estudis i informes tècnics justificatius de que argumenten per què allò que proposes en aquest projecte de programa és una bona solució per complir uns determinats objectius, i els criteris i la metodologia que has de fer servir per poder avaluar l'acompliment, no? El desempenyo, que diuen, o en anglès performance, no? D'aquest pla o programa. Perfecte. Però no només això. Això seria, veieu, la frase de planificació d'intencions. Què ens hem de posar? També què ens diu la llei? Les auditories internes i externes d'avaluació de la qualitat dels serveis públics i l'avaluació del grau d'assoliment de resultats dels indicadors. Per tant, tot això què és? Ha de ser públic. Per tant, la planificació no entenguem com només un procés de, escolta, jo t'esmento el que pretenc fer, sinó també un pla, un programa, té la seva vida, no? Té el seu cicle. I això tens la cicle d'elaboració i aprovació, però després també què tens? L'execució, realització, i pot ser que, com que has tenen vigència determinada, doncs, aquell moment que acabi la seva vigència, faci una avaluació dient, escolta, el que havíem pretès fer ho hem aconseguit, i si ho hem aconseguit ha sigut gràcies a la nostra actuació o perquè el context és millor, que podria ser també. Aquesta primera part d'aquesta microsessió us parlaré una miqueta dels components per, sobretot, aclarir, perquè inclús la pròpia llei molts cops és confusa en les definicions, d'acord? I aquí intentaré una mica clarificar els conceptes principals de planificació per tal que veiem com això és necessari que es traslladi a nivell de publicació per complir el principi de transparència. Perquè molts cops pensem plans, programes, projectes, però què és cada cosa? Què és un objectiu? O què és la missió? Què és un mitjà? Doncs entrarem una miqueta, res, amb això no us preocupeu. Després ja entrarem en què tenim a la Generalitat i què tenim en sentit de què podem millorar i com ho podem millorar, també. I finalment us mostraré, si ens dona temps, molt ràpid, com ho tenen muntat a altres llocs, altres països o altres estats, els estats dels Estats Units o així que ho tenen. Molt bé, primer de tot, què és un pla, projecte o programa? Penseu una cosa, jo sóc el cap de l'àrea d'avaluació econòmica. Si heu elaborat un pla o projecte o programa, sabeu que de determinats diners s'han de fer un informe d'impacte econòmic i social, que bàsicament vol dir quins beneficis i costos socials implementa, suposa una alternativa i justificar i argumentar per què vols fer jo, no? Per veure si és una bona opció. Què passa? A mi jo rebo molts plans i projectes i programes, sobretot els que són superiors a 10 milions d'euros, així com inversions grans, i hem de fer aquesta anàlisi, no? Què ens trobem molts cops? Que el nom del pla, projecte, programa es perverteix molt. I molts cops se li diu d'una manera, però quan mires el contingut o mires l'essència, no ho és pas. Aquí té una definició que intenta agafar una mica el que se'n diu estàndard, però molt pròpia. No us ho agafeu com allò, com la Bíblia, podem dir, però com una orientació, d'acord? Un pla. Penseu pla com si fos el nivell de planificació més elevat, superior, d'acord? És un instrument de planificació que ens diu les grans línies estratègiques d'atac, ens defineix la gran finalitat a assolir i diferents formes d'ataque en aquell problema, necessitat, al qual voler fer front. Òbviament, determina grans projectes, grans activitats, etc etc. Però podríem dir és un nivell relativament alt. D'acord? Molt orientat a què? Aquí, en termes d'aconseguir objectius, en termes d'impactes o resultats. No tan microoperatiu. D'acord? Podríem dir, dins de la planificació, el pla es dividiria a aquell nivell superior. Després, què tenim? Els programes. Els programes, molts cops, poden tenir importància, o podríem dir, o vida independent pròpia, o poden anar ser una concreció dels plans, d'acord? Depèn del cas. Però un programa seria definició d'un conjunt d'intervencions públiques, d'actuacions, a la qual tens una finalitat o un objectiu molt clar al qual assolir. Ara imagineu que és estem parlant del pla de seguretat viària. I després tens un programa que es diu el programa de capacitació dels conductors en situació de perill. Imagineu-ho així, podríem dir. El pla, què diria? Les grans línies, no? Volem evitar morts i sense estat a les carreteres. I tenim diverses línies d'ataque. Una d'elles, què podria ser? Imagineu-vos que en un diagnòstic fort hem detectat que la gent, els conductors, no saben reaccionar davant de situació de risc, com pot ser l'infraestructura de malestat, pluja o neu, etc etc. I el que fem és un programa específic de capacitació, en el qual intentem formar la gent en situació de perill i alhora també, per exemple, intentem reeducar els infractors perquè siguin més bons conductors, no? Imagineu que podria ser això. Doncs un programa que seria? Seria un conjunt més acotat, més definit, d'uns determinats serveis o programes o projectes que intenten aconseguir un objectiu molt, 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 molt clar identificat. Després, què tenim? El projecte. Molts cops un projecte, sempre pensem, un projecte és una cosa, i és normalment així, que té un inici i un final. D'acord? Ens plantegem la implementació d'un projecte. Això què vol dir? Tenim una fase de disseny, una fase de desenvolupament i una fase de finalització i entrar en funcionament.
Molts cops això també ho associem a una inversió pública o un projecte d'implementació d'un nou procés o una nova o un nou servei. Un projecte molts cops què és? És un component més de plans o programes, si és que penja d'aquests o pot tenir entitat pròpia, si és que no té un pla un programa associat, d'acord? Per exemple, podríem una construcció d'un CEIT, no, una escola, o podríem pensar un nou hospital, o l'implementació de la signatura electrònica, o el que sigui, d'acord? Un servei podríem dir, bàsicament, això ja no és tant planificació, sinó ja és operativa. Un servei públic, què seria? Doncs un bé servei públic és, bàsicament, els resultats de la nostra operativa diària que prestem béns i serveis a la ciutadania. Els plans i els programes incorporen serveis públics. Molts cops les iniciatives que suposen els plans o programes suposa ampliar serveis, crear nous serveis o una distribució o composició diferent dels serveis que prestem. D'acord? Per tant, què podem pensar? Pla, grans línies estratègiques, objectius en termes de resultats i diferents línies d'atac o d'actuació. Un programa, un conjunt d'activitats molt acotat, amb un objectiu molt, molt concret, a la qual volem aconseguir aquell objectiu amb aquelles activitats. D'acord? I un programa pot estar contingut dins un pla, que pot ser el seu paraigües. I un projecte és quelcom molt més concret, molts cops que té un inici i un fi molt determinat, amb una actuació hiperconcreta, que pot ser l'implementació d'un nou procés, d'un nou servei, o pot ser la construcció d'un nou actiu, com pot ser una escola o un altre element. D'acord? Això és una mica intentar definir una mica els conceptes, eh? Però no us ho agafeu com una definició perfecta. Hi ha grisos, a vegades, però bé. Després, components, no?, de planificació. Com volem fer un, sobretot pensant en plans i programes, eh? Com volem fer un pla o programa, quins són els components que serien desitjables, no?, que estiguessin recollits? Primer de tot, un diagnòstic de la situació. Això què vol dir? Òbviament, quan tu dissenyes un pla o un programa, és en una política corresponent i el que segurament el voldràs fer és mitigar o millorar una necessitat o problemàtica. Doncs, si és imagina't que és el pla per la reducció del fracàs escolar. Doncs, òbviament, has detectat que hi ha una problemàtica al teu entorn, no?, o context nostre, i el que vols fer és actuar per mitigar aquell problema de la societat. En el diagnòstic, molts cops serveix com a introducció dient, escolta, quina és la situació a la qual volem fer front? Quina és la dimensió de per exemple, quants nanos tenim que no acaben a l'escola? Què els hi passa a aquests nanos? Tenim cada cop més o menys població escolar i aquest problema anirà pitjor o millor? Una mica de context, d'acord?, per diagnosticar el tema. Després, la missió o finalitat d'aquest programa o projecte, què és? L'objectiu essencial que volem acomplir. Si jo us pregunto, d'un pla de seguretat viària, quin seria la finalitat, què em diríeu? Sinistralitat i mortalitat, no? A part d'igual un tràfic eficient i que la gent es mogui ràpid i que això serveixi per contribuir al benestar i l'economia i tot això, no? Molt bé, anireu molt ben orientats, perfecte. La pregunta després és, escolta, això com ho fem, no? Quina és l'estratègia que ens podem muntar? Per exemple, si volem reduir la sinistralitat, ficarem més radars o formarem millor la gent, ficarem un codi de circulació més dur, millorarem l'estat de les carreteres, segurament ens plantejarem diverses línies, no?, d'atac, que segurament el diagnòstic ja ens han posat les debilitats, per què hi ha aquesta sinistralitat grossa, no?, avui en dia, i segurament ja ens indicarà una mica donar pistes de com atacar. Els objectius que ens seran? Primer de tot, els objectius, ja ho veurem més endavant, quan hi ha un diagnòstic de com són els plans i programes de la Generalitat actualment, però molts cops es confon objectiu amb activitat. Un objectiu què vol dir? Un objectiu és que tu et marques una fita de l'estadi A que estic actualment a arribar a l'estadi B que penso arribar-hi d'aquí 1, 2 o 3 anys, amb una fita. Per exemple, una fita seria doncs, aconseguir que els morts, si avui en dia són tants, a un tant volum, a un tant volum per vehicle que es mou, o quilòmetre, o per ciutadà, o que sigui, la taxa que hi hagi. O imagineu els Mossos d'Esquadra. Tenen una taxa de victimització, no?, que és una enquesta, no?, si has patit un delicte, etcètera, etcètera. Un objectiu d'un pla de seguretat ciutadana podria ser, escolta, anem a reduir la victimització, no? Fixaries, quines són les dades actuals o el volum actual? Aquest. Cap a on volem arribar? Allà. I després ens preguntarem, i com ho faràs? Ja hi pensaré. Ara, llavors, es determina el tema de les actuacions. Què hi farem per solucionar això? Doncs definiràs aquella sèrie d'actuacions que creus que seran més efectives per poder arribar de la situació A a la situació B. D'acord? Però no confonguem, l'activitat no és el propi objectiu. L'objectiu és vull d'aquí a aquí. I com ho faràs això? Com aconseguiràs això? Via l'activitat. Després és, com podrem assegurar que estem acomplint els objectius que hem determinat? Això ho farem via els indicadors.
que seran un indicador, sempre pensem que són unes variables, normalment quantitatives, que ens permeten mesurar fins a quin punt l'objectiu està millorant o no millorant aquest tema. Si estem pensant de sinistralitat a les carreteres, segurament pensarem víctimes mortals a carreteres a 30 dies, que és moment la variable que s'utilitza. A 30 dies perquè els pobres van a l'hospital i encara potser hi ha marge perquè les pitxin, els pobres, eh? Però bueno. Vale, perfecte. Tot això, llavors, què pensem? D'acord, tinc les actuacions, sé quins objectius tinc, sé com ho mesuraré. Una cosa molt important i que aquí tenim també és, quan nosaltres pensem les activitats i actuacions per solucionar un problema, molts cops ara se'ns poden ocórrer idees de cop, no? O idees una mica prefixades o molt clares. Però la pregunta base és, escolta, aquesta idea prefixada que jo tinc és la millor opció? O potser hi haurien alternatives? Molts cops es recomana que en la fase de disseny d'un programa o pla es pensi no només l'activitat que tens inicialment plantejada, que podria solucionar aquest problema, sinó que puguis plantejar alternatives i facis una anàlisi prospectiu o una avaluació ex ante, que se li diu, per veure si tentativament allò que estàs pensant és el millor. Imagineu que té un company i pensa, escolta, fer campanyes de difusió a televisió per reduir els accidents seria el millor. Imagina't, llavors diu un altre company, home, això tenim estadístiques, diuen que no són molt efectives, o altres no són, i si fiquem més Mossos, i fiquem radars, o una alternativa, escolta, has vist els francesos que faran que en vehicles privats cadascú tingui un detector de velocitat i així mai ningú sap on està i es generarà més cautela? Què pot ser? A l'hora de planificar tens els objectius clars. El que passa és la manera d'arribar-hi, pots tenir idees, però també està molt bé fer primer una recerca i també un plantejament de quina pot ser la millor opció. Pensant, quina és la millor opció al menor cost possible per arribar a complir aquest objectiu que m'estic plantejant al meu pla. Aquest tipus d'anàlisis són molt recomanables, sobretot si el pla té certa envergadura, és gros, o pla o projecte. Després, què tenim? La programació. Aquestes actuacions que t'estàs pensant ho has de posar en el temps. Escolta, què faràs? Com faràs la fase del kick-off, no? El desenvolupament. Quan ho iniciaràs? Quin any ho iniciaràs? Quin any, quins anys faràs cada activitat i quan finalitzaràs, no? Si és un programa que té una vigència 3 o 4 anys, doncs, durant aquests 3 o 4 anys, què faràs? Pressupostació. Tota aquesta activitat que has fet i repartida i programada a diferents anys, ho hauràs de pressupostar. D'acord? Hauràs de dir, escolta, quant de personal, quant de materials, etcètera, etcètera, i això quan suposaria tant de capítol 1, de capítol 2, etcètera, etcètera, no? Despesa. Òbviament que això és una informació que ens agrada molt, el pressupost que ens passeu, eh? Perquè així veiem si cap o no cap. Dissortadament les coses no són tan bullants com voldríem, eh? Però bueno, qui necessitaràs? La pressupostació. Després, això mateix, el que dèiem, no? Has pensat que amb aquestes activitats i aquest desenvolupament als diferents anys aconseguiràs els teus objectius. La pregunta és, escolta, quins riscos poden haver-hi perquè no implementis bé el teu programa o pla? Què pot passar de dolent que dic, hosti, això sigui un tir a la línia de flotació del programa. Imagina't que voleu fer, us sona el programa 1x1, que era aquell de llei d'educació 2005, que voleu posar un portàtil a cada nen. Perquè pensava que un portàtil a cada nen faria, no, que estiguessin més motivats, dominessin més les TIC, etcètera, etcètera. Ara imagineu, diries, riscos. Que els professors no sàpiguen utilitzar els ordinadors, que no hi hagin connexions adequades, que no hi hagi connexions d'internet, que els ordinadors que es comprin siguin adequats, que els nens se'ls emportin a casa i no es tornin. No ho sabem, no? Aquí què podies plantejar? Quan fas un pla programa, intentes ser una mica jo, diguem, el punyatero, no? Us recordeu el Jordi Évole abans, que era el follonero? Doncs pues agafeu aquest rol del follonero i ja us penseu, escolta, què podria anar malament i què hi podria anar? I això, què et serveix? Per anticipar i veure quines mesures tens per mitigar això. D'acord? I finalment, quan tens un pla programa ja més definit és, escolta, i això quan ho implementi, com ho seguiré? Pensar, els indicadors, d'acord, quina dinàmica o flux recolliré dades, me les aniré mirant, tindré un òrgan o una comissió de seguiment, tindré algú que m'ho miri, si detectem desviacions entre el previst i el volgut, o entre el previst i el realitzat, què farem? Així mateix, quan ho hàgim acabat, com ho avaluarem? Si el programa ha sigut efectiu. Ara entrem un moment amb l'avaluació, un momentet, eh? Però tot això serien els components desitjables a una programació. Aquí, si voleu, teniu un dibuix una mica més esquemàtic, d'acord? Però representa el que us he explicat. I aquí teniu les etapes que seria el cicle de la vida, no? Com si fos el Rei León, el cicle de vida, no? Seria d'un pla o programa, d'acord? Aquí què tindríem? Primer de tot, diagnostiquem la necessitat o programa, el problema que tenim, perfecte, i detectem les causes d'aquesta problemàtica. Definim els objectius que volem acomplir. Un cop tenim els objectius que volem complir, comencem a definir accions, projectes, programes que poden atacar contra aquell problema. Comencem, un cop hem definit una sèrie d'accions o alternatives per complir els diferents objectius, els avaluem o mirem en perspectiva què pot ser el millor. Seleccionem allò que creiem que és el millor.
Definim un sistema de seguiment i avaluació. Programem i pressupostem la despesa que seria en els diferents anys que suposa aquest pla o programa. El tramitem, sigui acord de govern o la metodologia que sigui, per la seva aprovació, s'aprova, si tot va bé, o economia no posa problemes, diguem broma, l'implementem, no? Comencem a implementar, executar, etcètera, etcètera. Fem un seguiment o control. Escolta, per cas quines fases? Estem anant bé, d'acord amb el previst? Sí, no? Prenem accions correctores, si és el cas. I després, escolta, sigui durant el transcurs o sigui un cop el pla finalitzat, l'avaluem. Sobretot per què? Per generar aprenentatge. Què ha funcionat, què ha fallat i per què? Perquè quan elaborem un altre pla o programa en la mateixa política o en el mateix àmbit, ens genera informació valuosa per dir, escolta, potser l'opció aquella que pensava que era bona no és un nyap i potser hem de considerar allò o l'altre, etc etc. I això què fa? I òbviament, una fase que és molt important és la sessió, retiment de comptes. Tot allò que hagin fet, en tota la part, en tot el cicle de vida, ha de ser transparent. Tant la part de planificació com també quan aquest pla s'executa i quan aquest pla finalitza. Per tant, quan veurem la transparència de recollir totes les fases del cicle de la vida d'un pla, projecte o programa. D'acord. Com diem, els plans, projectes i programes doncs, poden ser de diferents naturaleses. Per exemple, si mireu aquí els blocs aquests de color lila, què veuríem? Veuríem plans o programes amb una visió molt orgànica, organitzativa, d'acord? Penseu, nosaltres, per exemple, aquí, els plans estratègics governamentals. Moltes administracions tenen un pla marc, un pla, una planificació agregada d'aquella administració. Segurament us sonarà el pla de govern de la Generalitat, és el nostre, o molts ajuntaments tenen el PAM, el Pla d'Actuació Municipal, que és la versió seva municipal d'això. Aquest seria, molts cops, la planificació macro d'una administració. Aquell govern defineix les seves grans línies, però això acostuma a ser molt agregat. Dóna línies, dóna orientacions, però no és concret. Després què tenim? Els diferents departaments o ministeris o unitats d'una administració, molts cops aquest pla se'l fa seu i els seus àmbits el desenvolupa una mica més. D'acord? I la seva vegada, si té subdireccions generals o direccions generals o entitats prestades de serveis, aquestes inclús poden desenvolupar-se una mica més. Imagineu, en justícia, hi ha un àmbit que és el tema major de serveis penitenciaris i mesures penals alternatives. El Departament de Justícia, a part d'Administració de Justícia, té aquesta pota molt important, fa els seus objectius. I després tens, per exemple, el CIRE, o la Direcció General de Serveis Penitenciaris, la qual que fa? Desenvolupar aquests objectius de manera més concreta. Cal dir una cosa, aquests plans o programes poden tenir una visió molt organitzativa, que molts cops agafen el nom de la pròpia Direcció General o d'entitat, o es poden traslladar amb noms, amb el que seria amb noms més sectorials, per dir una manera. Pots tenir plans sectorials com el pla dels refugiats i les migracions, no? O el pla de la gent gran, o de la gent gran activa, etc etc. Pots tenir plans, programes d'actuació, com us deia abans, no? Pots tenir el pla de millora del sistema educatiu i un programa de lluita contra fracàs escolar, o lluita contra o un programa de millores competències en matemàtiques, o un pla de millora de coneix l'FP i les opcions que pot donar, o l'FP dual, imagineu-vos. I després tens projectes o iniciatives concretes. Què passa aquí? Molts cops pots tenir un pla departamental, però aquest pla departamental del departament X és desenvolupat per un projecte o un programa, d'acord? Però aquí us he ficat una mica a xarxa perquè no és allò que fos una cascada totalment alineada. Depèn, alguns departaments no desenvolupen un pla sectorial, sinó que el propi pla departamental ja és més o menys clar. D'acord? Tot això, com casa amb el pressupost? I disculpeu aquí el viatge, eh? El ser de pressupostos, doncs tinc aquest viatge. Doncs cal dir recordar una cosa, és molt important, però és també molt real que el pressupost i la planificació van lligats un amb l'altre. Aquí què tenim? Molts cops, aquests plans, projectes i programes, com ho veiem reflexats? A les partides pressupostàries dels diferents departaments, dels seus programes, però també, per exemple, si són projectes d'inversió, els seus projectes d'inversió. Cal dir una cosa, nosaltres, aquí tens una planificació governamental, però la Generalitat en si, encara que sigui bastant interna, té una programació de despesa pública. Tenim escenaris pressupostaris, sabem més o menys una predicció dels ingressos que podem tenir els propers 3 o 4 anys, quina despesa global ens podem permetre. D'acord? Això queda a caçar, que el pressupost de cada any doni satisfacció a la planificació, però alhora hi càpiga en les disponibilitats financeres de la Generalitat. D'acord? En principi. D'acord. I ja acabant el tema més teòric, podríem dir, d'acord? Tenim un problema molts cops que és quan es diu es seguirà i s'avaluarà. Molts cops el seguir ho tenim més o menys clar. Fer un seguiment d'alguna cosa ho tenim clar. Però avaluar és una paraula que molts cops hem donat connotacions molt diferenciades. De fet, per exemple, de la meva direcció general penja i avalua, l'Institut Català d'Avaluació de Polítiques Públiques, i ells, els pobres, estan fregits, és a dir, això no és avaluació, això és reporting.
Ara us explicaré per què. Primer, quan parlem dels cops d'avaluació, es perverteix dient avaluació coses que no són pas avaluació. Què tenim, per exemple? Primer de tot, auditories. Una auditoria què és? Una auditoria és un procés en el qual vols verificar que una cosa, una informació és real. Per exemple, pensem sempre a l'auditoria financera, no? Una empresa, una auditoria financera comptable. Tu què vols dir? Què es fa aquesta auditoria? Que, per exemple, en el nostre cas, la farà la Sindicatura de Comptes. Doncs que els comptes que presenta la Intervenció General a la Sindicatura de Comptes, totes les operacions comptables registrades, doncs mostra realment els fets reals, que no ens estem inventant ingressos, que no ens estem inventant despeses, etcètera, etcètera. Que els comptes mostren la imatge fidel de quina és la situació econòmica de la Generalitat. Simplement això. Auditories de qualitat. Aquí què miraria? Si tens processos de qualitat, que els teus productes, serveis, etcètera, etcètera, compleixin aquests requeriments. Tu tens requeriments, doncs anem a veure que ho comprovin. O auditories operatives, o de gestió, que se li diu. Què és aquesta auditoria operativa? És verificar, per exemple, que un procés, un servei, compleix, doncs, el que se'n diu els principis d'economia, eficiència i eficàcia. Economia s'ha contractat de la millor manera, eficiència, s'estan sent, la provisió de serveis està sent eficient en termes de productivitat, o eficàcia, s'estan acomplint els objectius i s'estan realitzant accions a mitigar. D'acord? Això seria auditoria. D'acord? Després que tenim el reporting, que aquest molts cops és el que confonem nosaltres amb avaluació. Reportar no vol dir avaluar. Reportar què vol dir? Proporcionar informació de com està funcionant una cosa. Molts cops via indicadors i realització d'actuacions. Però amb això què estem fent? Jo t'informo del que he fet i com estan els meus indicadors. D'acord? La qüestió és, els indicadors i el que he fet, sí que ho controlo molt jo. Els indicadors parcialment. Depèn també de la gent o del context. Però, per exemple, imagineu-vos que esteu un programa de formació, ocupacional. I el vostre objectiu clarament és que aquella gent incrementi, la gent que passeu a formar incrementi la seva ocupabilitat i trobin feina. Penseu una cosa, si jo tinc indicadors de col·locació de persones, ara imagineu que l'agafo el 2010 o 2011 i ara l'agafo el 2016. Com creieu que ara evoluciona l'indicador? Pot ser que ara estigui molt millor que abans. Estem creixent una economia del 3%, 3 i pico, l'altre era un moment en recessió pura i dura i destrucció de llocs de treball, òbviament era molt difícil col·locar gent encara que el formessis amb un màster superxulo, no? Ara és... I pot ser que l'actuació sigui la mateixa. Estigui fent exactament el mateix, però en canvi els resultats varien molt. És gràcies al gestor, és gràcies al context. Què pot passar? Quan tu reportes, informes de la situació de les dades, però en cap moment estàs dient quins són els resultats gràcies a la teva actuació, gràcies a allò que tu has fet. Què pot passar aquí? Escolta, doncs... Per exemple, no sé si us recordeu, el primer govern de Mas, que hi havia el conseller Mena, el de treball, o d'atur, com ho es digui, que ell va posar una gran fita. És a dir, jo aconseguia reduir l'atur en un 50% a la meitat de mandat. Vull dir, el tio tenia valor, eh? Però bueno, què passava? Segurament va fixar una fita, segurament des del Departament d'Empresa, Ocupació, em sembla que era, devia tenir moltes actuacions, el problema és que segurament estava posant unes fites sobre una variable que no podia controlar del tot. Depenia de forces molt més potents que inclús el que podem fer de la Generalitat, que podem contribuir molt, segurament tenia forces. Però aquí què diríem? Avaluació què seria? Reporting què seria? Els indicadors de quanta gent estic formant, quanta gent estic col·locant, etc etc, i la informació de quantes activitats he fet. I una mica de valoració com ha anat. Això és reportar, una memòria anual, etc etc, un informe anual de serveis. Què vol dir avaluació? Una avaluació, per exemple, de polítiques públiques, el que fa és, mitjançant un ús intensiu de les dades i processos més o menys científics, el que busca és buscar evidència de que tu allò que estàs fent doncs aportes valor. Per exemple, és molt típica les avaluacions d'impacte, avaluacions econòmiques, què és el que busca molts cops? L'impacte. Un problema ha millorat, imagina't, una situació ha millorat. Si ha millorat ha sigut gràcies a la meva intervenció o gràcies al context. Una avaluació d'impacte el que buscarà és veure d'aquella situació que ha canviat quina és la meva aportació. Com us dic ara, podria ser que els meus serveis d'ocupació fossin dolents o horribles, però imagineu ara que eren molt efectius i a l'època que es destruïa ocupació permetia salvar alguna cosa d'ocupació. Hauria pogut ser així. O al contrari, no contribuïa en res. D'acord? Aquí què ens plantejarem és aquests indicadors de resultats o de canvi, doncs, si són atribuïbles a la meva gestió o és totalment perquè el context és millor. Així de clar. Així com si el disseny de la intervenció és robust o econòmica, si els costos d'aquella intervenció justifiquen, o dir, perdó, els beneficis socials que ens aporta una intervenció pública superen els costos socials d'aquella intervenció pública. Per exemple, si fem una carretera nova, ens plantegem, la carretera nova segurament ens costarà molts diners a la Generalitat i potser destrueix alguna cosa de paisatge. Però, en canvi, permetrà que la gent arribi més ràpid a cada seva i a la seva feina? Permetrà reduir accidents?
perquè és una carretera més segura, doncs és el típic que en un projecte, en aquest cas una carretera, el plantejar és una avaluació econòmica. Però què busquem a l'avaluació? El que busquem veure és fins a quin punt uns resultats són atribuïbles a la teva gestió. Mentre que reportar és simplement informar allò que ha passat, sense poder determinar si allò que ha passat ha sigut molta gràcia a tu o no. Òbviament, el reporting és essencial, però cal agafar un pinces a l'hora de valorar la teva gestió només amb el reporting. D'acord? S'ha de ser molt cautelós. Es recomana sempre l'avaluació, que et dona més evidència d'allò que has fet, si és gràcia a tu. Molt bé. Fem un repàs ràpid. Per tant, què veiem? En tema de planificació, tema de transparència, què es voldria? Transparència en les fases d'elaboració i aprovació d'aquell pla, projecte o programa. Això què inclouria? La documentació principal del pla o programa, que ens indicaria quin és el diagnòstic, quina és la finalitat, els objectius, les accions previstes, el pressupost i la seva programació i quin sistema de seguiment i avaluació tindrem. Això seria, com diguem, el decàleg, no?, de que hauria de tenir un pla o programa. Aquí aprofito per fer-vos un esment, que després ja ho posarem com a conclusió. Actualment, el Departament de Presidència i el Departament de Vicepresidència, Economia i Hisenda estem elaborant, per primer cop, un document de guia de com elaborar plans, projectes i programes pel conjunt de la Generalitat, en la qual un document lleuger, però explicatiu de què hauria de constar i una mica de conceptes i exemples. D'acord? Que això, en principi, ho tindrem acabat. Estem en fase de revisió i segurament ho tindrem igual cap a finals d'any. Sent molt pessimista, cap a finals d'any. Però ho tindrem, per fi. D'acord? Que pot servir d'ajut. D'acord. Plans i programes. Haurem de tenir el propi pla i programa, que haurà d'incloure aquest conjunt d'informació. Però, a més, què inclou el pla i programa? En fase de disseny o elaboració. Haurem d'ajuntar o tenir clar les memòries justificatives, vull dir, les memòries econòmiques, els informes justificatius, si hi ha hagut avaluacions ex ante, de prospectiva, informes valoratius i aportacions i participació si en el disseny del pla o programa hi ha hagut processos de participació ciutadana o de col·lectius. D'acord? Això seria una miqueta el mix que podíem pensar que hauria de composar la informació que ha de ser accessible i publicada, per tant, en tema d'elaboració i aprovació d'un pla o projecte o programa. I després què tenim? En la seva execució i finalització d'aquell pla o projecte hauríem de tenir el reporting de seguiment. Imagina't que és un pla plurianual, doncs potser cada any una memòria, un informe, o si és una cosa molt, molt estratègica i té un seguiment trimestral o una així, doncs potser si hi ha informes trimestrals, doncs també els informes anuals o balanços o d'aquell projecte o programa, o balanços de fi de projecte o fi de programa, avaluacions, sigui in itinere, que és a dir, durant el transcurs de la seva implementació, si és que és una cosa que dura molts anys, o ex post, a posteriori, que és un cop has fet aquest pla projecte, doncs, per exemple, hem de fer una avaluació d'impacte. Anem a veure si aquell pla projecte, allò que volia fer front, el pla programa hi ha contribuït o no hi ha contribuït. D'acord? Auditories de qualitat del servei, si volem veure més el tema processos, no? Si ha anat bé, o auditories operatives, si la gestió, en termes de la microgestió, si s'ha contractat bé, si ha sigut eficient, etc, etc, ha anat bé. Això seria com si fos tots els components, no?, que poguéssim seguir i avaluar aquest pla projecte programa, que òbviament estarà en la fase d'execució i de finalització del programa. Clar, poca cosa, eh? Això és el que ens diu la llei, eh? Ara diríem, no?, què tenim, no? Hem vist el que hauria de ser, més o menys, i el que tenim. Primer de tot, això sonarà. Us recordeu quan us he ficat aquelles butlletes de color lila? Doncs nosaltres també tenim un pla macro, que és aquest pla govern, que està a l'apartat web de la Generalitat. Si vas a govern, allà et surt directament. D'acord? Que és aquest pla que té eixos, té actuacions, etc, etc, que en principi és el nostre marc d'actuació d'aquest mandat. D'acord? Aquest mandat d'un any i mig o dos, que era? Doncs d'aquest. També una cosa, aquesta presentació, que no sé si us l'han pogut disseminar, igualment, si no, els hi torno a enviar i us dic que us ho passin. Però tota la presentació, totes les imatges que veureu, té enllaços. D'acord? Tot el que veureu ara, tant d'aquí, de casa nostra, com de fora, té els enllaços perquè aneu a veure. D'acord? Per tant, no us penseu que aquí, hòstia, haurem de remenar per trobar això. D'acord? Després, ara en termes de... Això era el pla de govern, que és el pla macro. Ara diríem, escolta, a nivell més concret, què tenim? Doncs si aneu a la pàgina de transparència... Cap problema. Si aneu a la pàgina de transparència, us recordeu el Claudi que us ha esmentat. Oi que heu vist aquestes capsetes? La groga i la tarongeta? Doncs nosaltres anem a aquesta blau clara, que és la d'acció de govern. Si anem a acció de govern, què tenim? Espereu, o si no, anem a la web millor, potser.
Si anem a acció de govern, què ens trobarem? Aquí això, ens trobem aquesta informació. Plans i programes generals i sectorials. Auditoria de serveis públics. Aquests dos apartats serien els que farien més referència a la transparència en planificació, d'acord? Els altres, informació estadística, memòria institucional, arxiu i gestió, són altres temes, d'acord? Però aquests dos serien els principals que tocarien. Si anem al primer, a la primera capseta, que seria plans i programes generals, què ens trobem? Ens trobem tot el redireccionament a tots els departaments de la Generalitat. I on porta aquest redireccionament? Molts departaments tenen apartats de planificació, planificació estadística, organització i planificació. Cadascun dels departaments, no hi ha una cosa comuna, cadascú anem una mica asilvestrats. Però sí que és veritat que un apartat que reculli tema de memòries, plans, etc., tots els departaments tenim. Per exemple, si ara hi ha algú del Departament d'Afers Exteriors? Bueno, vosaltres, perquè sou els... Per exemple, ara si anéssim l'enllaç d'Afers Exteriors, què ens trobem? Veieu? Tots els plans que té penjats el Departament d'Afers Exteriors. Això i altres departaments també tenen. Ara imagineu que el pla de fosses, aquest potser no en té, el pla de fosses, que potser és una mica creepy, no? Però imagineu-vos que voleu anar al pla de desenvolupació i cooperació. Què ens trobem aquí, per exemple? Veieu? Ens està reconduint els plans. Dins del Departament de Transparència ens ha dit els diferents plans que té vigents. També us dic una cosa, algun cop hem detectat que hi ha departaments que ens informen plans, però, o hem informat plans amb bastant de temps, però aquests no els hem trobat mai al web. Per tant, què vol dir això? No sabem si en el web apareixen tots els plans i programes. Que això és una cosa molt bo anar xequejant sempre, no? Escolta, els departaments, no? Des de la transparència, doncs que vagin xequejant, que tots els departaments ho tinguin tot penjat, no? Però aquí imagineu-vos, el pla de cooperació del desenvolupament, doncs, i plans anteriors, aquí què veuríem? Què ens pengen? El document del pla, d'acord? Però què ens penjarien? El propi document del pla. No veiem els informes justificatius, no veiem la memòria econòmica, no veiem si hi ha informe d'impacte econòmic social previ, etcètera, etcètera. D'acord? I si entréssim en un altre apartament podem tenir tres quarts del mateix. Hi ha algú de cultura? Algú de cultura? Pues no tenim de cultura. Però aquí veiem, veieu? Ells tenen plans i programes, tenen d'àmbit sectorial molt específic, el pla de lectura o el pla de museus, i altres tenen la seva participació en plans interdepartamentals, des de la visió de cultura, com afecten tema de família, salut o tercer sector. Però veieu, això seria una mica l'esquema. Què seria? Al web tenim un redireccionament a tots els plans i programes publicats pels diferents departaments, però, com veieu, molts cops el que es publica és el propi document. El que veurem és, si comenceu a analitzar els diferents documents penjats, veureu que la composició o els criteris no són comuns. D'acord? Sí, digue'm. Aquest marc, no diguem. Qui ho governa? No, això és el fet que tots els departaments tinguin aquests apartats idèntics. Primer, aquests apartats idèntics, segurament jo crec que és per generació espontània. Una miqueta, cada departament, molts cops, per la seva pròpia organització, acaba tenint uns apartats on recull els seus plans i programes. Sí que és veritat que és possible que hagi fet un esforç, una mica de coordinació, però molts cops, si vas a mirar els diferents webs dels diferents departaments, cadascú ho pengem a la nostra manera. I molts cops no ho pengem tot. Si anem a mirar l'economia, i em sembla que hi ha companyes d'economia per allà, doncs no hi és tot, d'acord? Tenim més plans o algunes coses que potser no està allà. Però no, pel que sé, o pel que sé o conec, millor dit, pel que conec, no sembla que hi hagi hagut mai un criteri molt uniforme, i tot sí que l'apartat hi és, el que passa que potser no recollit o estructurat exactament la mateixa manera de nivell transversal. Home, podria ser bo tenir-ho tots a transversal? Sí. O bé tot unificat només un apartat global de Generalitat? També. Però bueno, això són decisions que segurament els companys de transparència saben molt més que jo. Què pot ser millor pel propi ciutadà? Que és el... Recordem que és el client final de tenir això. Però també us dic una cosa, molts cops el client també som nosaltres mateixos. Que així tenim la visió transversal de tota la Generalitat. Però sí, potser faltaria una visió més comuna. Tot i així, sí que es poden anar trobant. Però què és important? Primer, la pròpia composició dels plans no és homogènia. Els propis conceptes que hi ha i els continguts no ho són, i així mateix hi manquen tota la informació justificativa i argumentativa d'aquell pla o programa. Per tant, aquest apartat no compliríem bé. Jo diria una pregunta. Sí. En l'àmbit interdepartamental, per exemple, aquests plans són els que lidera el departament o els que participen?
hi participa, si no recordo, eh? Per exemple, la salut, em sembla que és el pla de no sé què de salut, i és el d'aprendre de cultura, com incideix amb la cultura en algú de la salut. Però no, en aquest cas, si no recordo malament, no són plans que tinguin lideratge, cultura, però que hi participa de manera significativa. I des de cultura ho volen posar a manifest. Dient, suposo és, escolta, no només fem aquests dos plans, el de lectura i el de museus, fem molta cosa, el que passa que molts cops no ho traslladem a un programa pròpiament, però això té efectes o està recollit en altres plans transversals. Imagineu-vos el tema de l'oci, el lleure, o el lleure associat a la cultura, és possible que en tema família tingui molt de pes. O hi participi molt en la coordinació, no? Que el de família, potser, des del Departament d'Afers Socials, no? És el que porta lideratge, però entre salut, entre tal, doncs, composa una mica un pla més global, no? Interdepartamental. Molt bé, això per aquest cantó. Si anem a... si tirem un moment enrere, això és per el propi plans i programes. Ara anem a mirar aquest apartat d'auditoria de serveis públics. Segueix una lògica similar. Aquesta auditoria de serveis públics, que ja primer veiem, el concepte és adequat? Hosti, auditoria. Ara veurem a què ens porta, eh? Però hauríem de pensar, què ens interessa un pla, un programa? Auditoria, òbviament, que puguin haver-hi, però sobretot també informació de seguiment o de reporting i alhora avaluació, si n'hi ha. Però bueno, ara veurem que aquest apartat, òbviament, es torna a redaccionar els diferents departaments de la Generalitat, però que els continguts són molt heterogenis. D'acord? Perquè aquí ja va una mica a recollir... Ho faig aquesta slide? D'acord. Veieu? Aquest és el que heu vist, la pantalla. I això, per exemple, si aneu a ensenyament, a què ens porta? Avaluació de serveis públics. Ah, no, perdó. Sí, no, perdó. Treball i afers socials i família. Aquest ja no són auditories, ja ens diu només avaluació. I aquí molts cops què té? Les avaluacions periòdiques que fa el SOC. Algunes que són avaluacions pròpiament dites, que sí, és un dels entitats que més avalua de la Generalitat, però també a vegades són seguiments. El que passa sota el paraigua de RIP, aquí tens un poti-poti de tot. I no de tots els serveis, eh? I també una cosa, són avaluacions que no van lligades necessàriament a un programa. Alguns sí, però altres és una avaluació del propi servei o política en general. Per tant, no és allò que sistemàticament tinc el programa A i l'avaluació del programa A. Pot ser que tinguis el programa A i després una avaluació que inclogui el programa A, el programa B i el programa C. O la iniciativa A, una mica així d'amics, eh? Del Departament d'Ensenyament, directament ens redirecciona a la pàgina del Consell Superior d'Avaluació del Sistema Educatiu, que fa informes, però molts cops més inspecció que no pas a avaluació pròpiament dita en els termes de polítiques públiques. Eh? Sí que avaluen, però no amb els termes aquests que us he dit jo abans. Salut, ens envien a la central de resultats de salut, que per cert, la coneixeu aquesta web? És superbona, eh? És una iniciativa molt transparent i bona, que és la central de resultats de salut. És els indicadors de llits, d'estades hospitalàries, de recuperació, etc., de tots els CAPs i hospitals de l'ICS. Imagineu que podeu comparar, dic en broma, eh? Però els dos CAPs que tens... Escolta, aquí em vaig, en el meu cas, eh? Que sóc de Santa Eulàlia Hospitalet. Vaig al CAP de Santa Eulàlia Nord o vaig al CAP del Madeu Torner, que està tocant ja el Gran Via, on hi ha el Gran Via 2 i tot allò d'allà. Quin vaig? Vaig a mirar els indicadors, vaig a les ràtios. Quins són els millors? Doncs pues aquest o l'altre. O vaig a Bibitge o al Clínic. Hosti, a quin palmar... Si sé aquesta informació, quin palmar més probabilitat? Aquest o l'altre? És broma, eh? Òbviament, si estic fatal, no estic mirant allà. Però bueno, òbviament, primer de tot, aquest anàlisi que estic fent seria l'anàlisi que no seria desitjat. Això seria l'anàlisi que no voldríem mai, perquè segurament depèn de molts factors. Però és una qüestió de transparència que almenys et mostra indicadors clau de tots els centres hospitalaris, tant de primària, d'atenció primària, com d'atenció més especialitzada. Però, esclar, tampoc és una avaluació. Està molt bé, com a exigència de transparència, és molt bo, però no són avaluacions dels plans de salut, dels diferents plans, de salut mental, etcètera, dels diferents plans que puguin haver-hi. I després, per exemple, hi ha algú de... Hi ha algú d'interior? Doncs, companyes d'interior, doncs aquí què es penja molts cops? Auditoria de serveis públics. Aquí no hi ha avaluacions, però es pengen si, per exemple, alguns processos, no?, de seguretat ciutadana, de bombers, etcètera, etcètera, compleixen les normes ISO, perquè hi ha un manual de... o la carta de serveis, no?, quan us parlava el Claudi, no s'hi compleixen tot això. Però no necessàriament són avaluacions. No es mesura si el pla de seguretat viària ha sigut bo o no, ha sigut bo el pla de seguretat ciutadana o el pla de bombers, no?, que tan gros que es va aprovar fa un temps. Tot això no està inclòs. Què veiem? Continguts heterogenis, molts cops, alguns són avaluacions, altres són reporting, altres són altra història, però no tens una relació sistemàtica de reporting i avaluació pel conjunt de plans i serveis i programes. D'acord. També aquí, no, aquestes estadístiques agafeu-vos amb unes pinces enormes, eh? Però per ser il·lustratiu, d'acord? Per ser representatiu de, per exemple, aquí vam fer una anàlisi de 16 plans i programes vigents
que estaven penjats a la web i que eren fins a data de juliol del 2016. De 17, perdó. I aquí vam mirar una mica els continguts. Primer de tot, que estigui verd no vol dir que sigui bo, eh? Vol dir que hi és, d'acord? A millorar era, vol dir que el contingut era molt parcial. No era un contingut complet, era parcial. L'altra cosa és que la qualitat del contingut fos bona o molt bona. Perquè què trobàvem? Molts cops els plans i programes, el tema de diagnòstic o objectius estan bastant informats, tot i que els objectius hi ha molta confusió entre activitat i objectiu, o el diagnòstic, et falta una mica de causes de la problemàtica, d'identificar-les, però què ens trobem? Sobretot, el cronograma d'actuacions als diferents anys, el detall pressupostari i el tema d'indicadors i el sistema d'avaluació, tots aquests, pequen molt de manca d'inclusió. Per exemple, no es detalla el repartiment de les actuacions i del seu pressupost als diferents anys. Alguns plans i programes ho han fet, però no, en molts casos aquesta informació no hi està. Molts cops és un agregat. Tantes actuacions faré en els 3 o 4 anys i tant pressupost en els 3 o 4 anys. Però em dona una il·lustració de com es anarà repartiran tant el pressupost com l'actuació en els diferents anys que pugui marcar aquest. Indicadors. Molts cops careixen d'indicadors. No hi ha indicadors associats per mesurar els objectius. Es defineix l'objectiu, una sèrie d'actuacions, però no es defineix quins indicadors es farà el seguiment i seguirà per saber si el programa va millor o pitjor o facilitar l'avaluació posterior. I molts cops no es defineix cap mesura d'avaluació-seguiment. I els pocs casos que es fa és només seguiment. No es parla d'avaluació. Molts cops el seguiment es diu, se seguiran uns indicadors cada 3 mesos o cada mes i amb un consell o una mena de board, no?, de seguiment. Però en cap cas es determina, doncs, al cap d'un any s'avaluarà, o tal o altre, no es determina. Per tant, òbviament, aquests que estan més vermells ja donen la sensació de que són els més febles. Per tant, és el lloc que diem, escolta, aquí és on tenim camp per millorar. I ara una miqueta, no?, com una beca repàs, un resum, no?, de la situació. A veure, després de llegir això no us poseu tristos, eh? Com diria la porta, a l'hora que no estàs tan mal, eh? Però bueno, aquí diríem, no? Què hem vist? Una composició heterogènia i diferent qualitat tècnica de la pròpia documentació dels plans i programes. Què veiem? Molts cops els plans i programes no tenen els components que haurien de tenir, o si hi ha, doncs no la qualitat tècnica. Després, molts cops, per com està posat en la web, tenim plans o programes que poden estar vigents o no vigents. Molts cops de mirar les dates i tot. Per tant, què aniria bé? No? Una sistemàtica de tenir clars quins són els plans vigents, però també estaria molt bé tenir publicats de la sistemàtica els plans anteriors. Primer, els formats, estils i la ubicació en els apartats web hem vist que són molt heterogènics en els diferents apartaments. No hi ha un criteri comú. Com deia el company, no? Escolta, aquí us heu posat d'acord. Bueno, espontàniament, segurament el que haurà fet és tots els apartaments han informat a la transparència on tenen aquests apartats i transparència redirecciona. Però no hi ha una visió integrada i comú del tema. Primer, hem vist si es publica el pla, i si a part que els continguts del pla poden ser més o menys discutibles, no s'inclou de manera sistemàtica tota la informació que l'ha d'acompanyar. Informació de memòria econòmica, informe d'impacte econòmic i social, altres documentació justificativa i argumentativa, que això hauria de ser dins del PAC, no?, de la documentació del pla aprovat. D'acord? Així mateix, no s'inclou de manera sistemàtica i sobretot relacionada els diferents informes de seguiment o els informes d'avaluació. Molts cops, els informes de seguiment o avaluació que tenim, o redacció de la pàgina, estem pensant en informes més genèrics de la pròpia política, però el propi programa, si és que té, aquesta és l'altra, si és que té un sistema de seguiment o avaluació, no és publicat de manera relacionada. I després també, ho dic també perquè, per exemple, en el nostre cas, pressupostos, que tractem moltes dades pressupostàries, òbviament els pressupostos segurament no és el tema més fantàstic del món, no? Sempre a les meves classes d'universitat, que dono classes de pressupostos, sempre dic benvinguts als mons de pressupostos que són meravellosos. No? Ens ho passem aquí de fantàstic. Els meus alumnes miren el primer dia, hosti. Què passa? Molts cops, com presentem o expliquem la informació, una, que en principi és tan dura o rocosa com els pressupostos públics, si dones dones la volta i la poses atractiva, visual, entrenadora, etc., doncs, escolta, doncs potser ja pot guanyar bastanta cosa. No? Què diríem igual? Molts cops nosaltres, i això que hem estat fent ara, que ha sigut molts cops, el PDF, anat en dit menys PDF, Excel, sí, i CSV també, però també eines més utilitzar infografies, utilitzar el tal, que en seguida sigui molt entenedor i sempre aquell que vulgui aprofundir més sempre té la documentació hard, sempre la té. En 2 minuts, per exemple, aquest del govern, està molt bé, i de fet Economia ens l'estem agafant molt per fer en 2 minuts l'execució del pressupost. En 2 minuts el pressupost del 2017, no sé què.
Ho estem agafant molt per aquí, eh? Però aquí molts cops què passa? Els plans i programes, la informació que podem presentar, i si a més hi ajuntem tota la informació justificativa, la informació de seguiment, d'avaluació, pot ser, a part d'una documentació titànica, molt inaccessible, per si no és aquell que està hiperinteressadíssim i que a més té una estona molt forta. Per tant, molts cops que recomanem que puguem tenir els documents durs, però informació que pugui ser igual, descarregable o visual o tractable, i alguns resums, també executius així, que faciliti una lectura ràpida per entendre les grans coses. I si vols aprofundir en alguna cosa, sempre tens el document dur o el tema dur per anar-hi ja. I això no costa molt, eh? Nosaltres, per exemple, el pressupost 2017 vam fer una cosa, va ser crear un document que es deia el pressupost ciutadà, que bàsicament una recomanació de l'OCDE, que era publica en una revista, com si fos una revisteta, 10 pàgines, no així, els grans trets del pressupost. Si aneu al portal del pressupost 2017 de la Generalitat, ho podeu veure, eh? Un que diu pressupost ciutadà. I ahí és, en forma de revisteta, una suma del PowerPoint de 90 diapositives, més la memòria explicativa del pressupost, que té 500 o 300 i pico, en 15 pàgines. D'acord? I així, què permet? Un resum. Doncs aquesta visió, filosofia o esperit, també estaria molt bé en tema de planificació, sobretot perquè... Penseu, la transparència no només és pública, és que sigui digerible. No és tenir totxos de documents infumables, que és aquell que tinguis per ir rebusqui, rebusqui, rebusqui. És també facilitar l'entenedoria i la digestió d'aquesta transparència. D'acord? Vale. Això és una mica els punts de millora. Però com deia, no? El loro, que no està tan mal, no? I podem millorar. Com ho podem fer? D'acord? I fer una mica aquesta visió d'aquest petit peix que salta d'un got a un got més gran, no? Doncs primer, una concreció, primer de tot, per posar-nos tots d'acord, una concreció de quins criteris o requeriment hauria de tenir un pla, projecte o programa de la Generalitat. Com us he dit, estem treballant amb això. Si tot va bé, en pocs mesos ja tindrem una guia senzilla, però que ja ens orientarà cap a això, d'acord? Després, criteris comuns en la publicació, que això es pot parlar amb Departament de Presidència, doncs uns apartats comuns, una estructura comuna, aquell document, per exemple, que pengis el pla, els informes justificatius i l'avaluació en el mateix apartat, i per tant ho tinguis tot d'un pla, tota la història en un mateix lloc, podem tenir idees, eh? Inclusió sistemàtica, informació identificativa i de l'estat del projecte o programa. Ara no sabem, per exemple, quins estan vigents o no estan vigents. Ho has d'anar mirant un a un, o si el departament l'ha despenjat o no l'ha despenjat. I així mateix, com us deia, només es publica la informació del propi pla, el document dur, però tots els informes justificatius i documentatius no hi són. Aquí què tindríem? Doncs l'opinió, informes valoratius, l'estat del pressupost, el període de vigència... Imagineu, un pla, per exemple, el pla de bombers, que vam rebre, que era 200 i pico milions d'euros. Aquest pla tenia la memòria, 200 i pico pàgines. Un informe d'impacte econòmic social, que era una psicobenefici que el Jordi Pons i el Joan el van fer, i molt ben fet, i ens el van facilitar. I una memòria econòmica. I nosaltres, en relació a això, economia, per exemple, vam fer un informe sobre el seu informe d'impacte econòmic social. Vam fer un informe sobre el seu impacte pressupostari. En aquest cas, favorables, els dos. Però què estaria bé? Nosaltres, quan són favorables, també els argumentem perquè sí, o si no són favorables, perquè no. Però aquí què seria bo? Doncs que el propi pla de bombers, no? Aquest 2017-2022, hi hagi el propi document del pla, el que va portar interior, el que va portar economia a la seva revisió, i així pugui ser publicat i transparent. I també, però cal dir-ho, també digerible. D'acord? No és que sigui digerible. Vale. La generalització de processos de reporting. L'altra cosa és, imagineu-vos aquest, i disculpeu, companyes d'interior, que imagineu que aquest pla s'està implementant, no? Noves comissaries, igual ampliació de plantilles, bueno, això sí, tenim el pressupost, sí, de bomber. Si es desliguem una mica els pressupostos del proper any, que bueno, ja ho veurem tot, no? Però ara imagineu, doncs, que sí que podem, no? Esclar, segurament aquest pla que hauria de tenir? Escolta, la incorporació d'efectius, la renovació d'estructures, que bàsicament eren els components d'aquest pla, s'estan donant a terme d'acord al tal? Per exemple, estem podent mantenir amb aquesta renovació d'actius i de personal el volum d'activitat previst, estem continuant a reaccionar, per exemple, aquest pla s'argumentava i justificava molt és que se'ls jubilava molta gent i a més també tenien materials i infraestructures molt poc dimensionades i molt velles. I l'argumentació és si no ho reparem, o si no ho renovem, o si no fem front, perdrem molta capacitat operativa. Això què voldrà dir? Que arribem més tard als llocs i triguem més a salvar gent o propietats. Per tant, hi haurà un moment que dius, escolta, les actuacions que tenies previstes de personal, materials i tot, s'estan complint com toca i després els indicadors d'activitat estan continuant sent bons o han empitjorat igualment? Una mica, doncs, aquest seria el seguiment. Després, què faria falta? L'avaluació. Imagineu que, com que és un pla de 5 anys, es decideix fer una avaluació intermèdia al cap de 2 anys. O s'espera els 5 anys i es fa una avaluació del tot. Doncs, com dèiem, la publicació, no només els PDFs, sinó si es poden publicar
informació de base d'indicadors o el que sigui, d'actuacions, si estem Excel o CSV, que la gent pugui remenar, millor. I si a més es crea documentació resumida i visual perquè la gent entengui el pla o com està anant el pla, ho facilita moltíssim. D'acord? Això seria una mica què podríem fer, no?, per avançar. Ara, ja per acabar, així tots anem a esmorzar tranquils, als 11 ja és bona hora, aquí us he penjat alguns casos d'experiències d'altres llocs, d'acord? Per exemple, mireu, Canadà, no? Ah, Canadà, què hi tenim aquí? Doncs Canadà té una... Dins del seu web del govern de Canadà té un apartat, doncs, que són els plans departamentals. I pots anar als plans vigents o als plans arxivats, no? Els plans ja que han passat. I quan entres a cada pla, doncs, què costumes tenir? Tu costumes tenir el propi document del pla, els informes justificatius i l'avaluació, seguiment que va tenir aquell pla. I tots els plans de manera sistemàtica. O, per exemple, si vas a la secció d'auditoria i avaluació, què pots veure? Pots veure, per exemple, tenen una base de dades d'auditoria i avaluació de tots els plans i programes, els quals aquí entres a la base de dades, busques el pla que vols i et dona, proporciona tota la informació, documentació de l'avaluació i seguiment d'aquell pla. No us preocupeu que això, si no recordo malament, teniu l'enllaç, eh? Si cliqueu i si voleu remenar, típic, no?, que estàs un divendres per la tarda i dius, què anem a fer? Anem al cine? No, anem a remenar els plans departamentals del Canadà, no? Doncs aquí ho teniu, no? Ara no és estiu, però si anéssiu, en lloc d'anar a collir bolets al Montseny, això és una molt bona alternativa. Aquí, una altra cosa, però ja també tema de facilitar la digestió de la informació. Això, veieu, fico administració Obama. Això el Trump li ha d'anar a porta, eh? Però a l'època de l'Obama van crear una cosa que es deia performance.gov, que seria en català acompliment, no?, o resultats.gov o punt generalitat, si fos un altre. I aquí què ens deia? Ens especificava, parlava de... Tenien un pla governamental gran i a més tenien objectius, que deien objectius multidepartamentals o transversals, objectius propis de les diferents agències o departaments, i o podies buscar per temes, que serien polítiques, etc etc. I aquí què tenies? Els diferents objectius que s'havien plantejat, bàsicament finalitats, en termes de resultats, i els plans que hi havia darrere. I aquests plans darrere, amb el corresponent departament, et deia el pla. I el pla que podies anar a buscar. Per exemple, imagineu que aquí era un objectiu, tema mediambiental, i vas a buscar, i l'objectiu, el tema era relacionat amb el canvi climàtic. Òbviament, amb això amb el Trump ja fora, eh? Però bueno, i aquí què t'informava? De quin és el programa, qui són els departaments que hi actuen, i tots els documents, tant de planificació com d'execució i d'avaluació que hi havia. Sistemàtic. I això era una web transversal per tot el govern. I aquí teniu el document, doncs, corresponent del tema canvi climàtic. D'aquesta fent, per exemple, el Departament de Medi Ambient. O l'altre, imagineu que voleu mostrar informació de compliment del seguiment del pla o programa. Per exemple, Boston té una web que es diu Boston sobre resultats, o resultats de Boston, l'Ajuntament de Boston té això, i el que té és com una mena d'scorecard, no?, com una mena de quadre de comandament, en la qual pels seus diferents serveis o de polítiques que actualitza el seguiment de tots els seus indicadors principals de servei. Per exemple, si són serveis d'innovació i tecnologia, serveis humans, joventut i família, etc etc. I aquí, per exemple, et mostra els indicadors, per exemple, imagina que vas a salut pública, doncs quants casos d'epidèmies hi ha hagut, quants casos d'infeccions, quants casos o quantes inspeccions han fet que han donat positiu. I tot això és sistemàtic. Això que us dic, hòstia, que això sembla molt xulo, també és veritat, això està actualitzat més a més. Però, per exemple, això, similar ho té l'Ajuntament de Barcelona. Anualment. D'acord? De fet, vaig tenir el goig d'implementar-ho quan vaig estar a l'Ajuntament de Barcelona. Però això ho tenen, que està molt bé. I pots veure, per exemple, una cosa molt divertida, si no vas a mirar els serveis de la policia, pots veure l'evolució de detinguts. Dic, escolta, la Guàrdia Urbana ho està fent molt bé. O de multes. S'està sortint la Guàrdia Urbana. O, per exemple, l'estat de Virgínia, no? Virgínia proporciona resultats, no? O acompleix, podríem dir. Aquí què podies veure? Per cadascun dels àmbits o agències podies veure, veieu que diu strategic planning? I aquí et sortien tots els plans d'aquell tema política, tots els plans que hi ha hagut i les avaluacions. I després què podies consultar? Això que veieu aquí és la base de dades d'indicadors i actuacions. Per tant, podies tenir un seguiment i escolta, tot el que tens aquí. I sí. O Noruega, també una cosa, Noruega aquí, que els altres és en anglès i per tant és molt més disponible, ho entenc. Jo el noruec, vaig molt fluix, el noruec, no sé vosaltres, però el noruec, què tenien? A la pàgina web de Noruega, en noruec segurament tindrà més coses, però inclús en anglès, el govern noruec
podies consultar, tenen un lloc que diu, veus, informes, plans i estratègies. Aquí simplement pots ordenar tots els plans, avaluacions, informes de reporting que tenen, de tots els seus plans i programes, per contingut, tema, ministeri o període temporal. No? I en moment, o simplement poses, per exemple, imagina que fiques educació, o etcètera, etcètera, però et sortirà tot el que tenen d'educació. És una manera també simple de veure tot allò relacionat amb uns temes determinats, quins plans, projectes, programes hi ha vigents, com s'ha reportat i com s'ha avaluat. Ara, això és coses que poden inspirar-nos cap a on tendir. Però com veiem, hem fet un diagnòstic, sabem on estem, sabem quines mesures poden anar, ara, com diríem tot, no és? Com diuen a por ellos, no? Una mica. O a por ello, millor dit. D'acord? D'acord. També us volia preguntar, no? Escolta, us he fet l'exposició de tema teòric, com ho tenim la Generalitat, com ho podem una mica solucionar i com ho poden tenir altres llocs. Jo us preguntaria lliurement, com ho veieu això? Ho dic en el sentit també, jo he proposat una proposició individual i molt personal de quins podien ser els mecanismes, per tant, de mitigar. Veieu alguna cosa addicional o creieu o quin creieu que serien els aspectes que cal reforçar molt? Des de la vostra perspectiva dels diferents departaments on veniu. Perfecte. Aquest és un tema important i per sort, ara sí, amb aquest aquesta guia, i si fem difusió, a més també una cosa, no només seria una guia freda que penjarem, aquí sempre us diríem, escolta, si esteu elaborant un pla, un programa, emprenyeu-nos economia, a veure si us podem donar un suport, o així, economia i presidència, que anem junts en una tasca conjunta, emprenyeu-nos el que vulgueu per donar un suport, sobretot en la fase de disseny, d'acord? Estem plantejant una iniciativa, doncs així la planificació pot ser, podríem dir, tècnica més neta i a més permet aconseguir coneixement. I una altra cosa molt important, i ara disculpeu, és un poc de mi libro. Però és que molts cops, per exemple, nosaltres, en el meu cas, és una unitat de pressupostos que s'encarregués, quan hi ha grans projectes, avaluar o inspeccionar la informació proporcionada per veure si aquest gran projecte és rendible socialment i si té sentit que la Generalitat hi aboqui recursos. Per tant, què? Per buscar què? No? Des de pressupostos, sempre el que volem és que cada euro de despesa de la Generalitat, que òbviament la nostra capacitat de despesa és molt restringida, aporti el major valor públic. I si podem prioritzar entre alternatives, doncs prioritzem. Això què indica? Molts cops, què ens trobem? Quan hi ha un pla, un projecte, un programa, primer, no desconeixen que hi ha aquest requeriment de fer una avaluació ex ante, quan són grossos. I quan arriba, molts cops el que intenten és vestir l'expedient. Nosaltres, òbviament, fem informes que a vegades són més o menys destroyers, una mica, però aquí seria molt bo. Molts cops, això indica també una feblesa en la fase de planificació. Quan tu estàs fent un pla, un projecte, un programa, i a més, és un pla, un projecte, un programa d'una envergadura econòmica molt elevada, que són molts calés i que comprometen les despeses de la Generalitat molts anys, segurament una cosa molt bona a plantejar és, escolta, anem a avaluar que el disseny d'aquest programa sigui bo, que si considereu no riscos que podem tenir, si considereu també doncs, que pot aportar beneficis socials o que empitjora la situació encara més. Tot això se diu avaluació ex ante. I molts països tenen un requeriment molt fort de fer-ho. Però és més, sobretot està inculcat a la cultura de cadascun dels departaments. En certa manera, no haurien de ser economia que ha d'exigir això. Ho exigim, disculpeu, som perogrullos. Però sí que és veritat, que seria, sobretot qui és el principal interessat? El propi departament. Quan tu estàs fent un pla, un projecte, un programa, òbviament, el diagnòstic, ningú coneix el negoci millor que tu. Els objectius no els sabrà millor que ningú. Però sí que les actuacions, pot ser que, com deia, no? Penses en unes coses i què has de considerar? Alternatives, opcions. I fer una anàlisi prospectiva de dir, escolta, si jo faig això, realment això em comportarà que millori aquest objectiu o no? És plausible? O potser tinc altres opcions que són igual de bones o inclús poden ser igual de bones però més barates que permeten arribar recursos i gastar més per un altre costat. Tot això és el que et donaria una avaluació ex ante. També això que us diríem, nosaltres, des de l'àrea d'avaluació econòmica, dins de la Direcció General de Pressupostos, també nosaltres ens oferim a qualsevol suport tècnic. De fet, ho hem fet amb diversos departaments de la Generalitat i està funcionant molt bé. Amb Interior, amb els companys del Gabinet Tècnic, amb Justícia, amb Ferrocarrils i amb i altres llocs. I està funcionant molt bé. El que passa que encara la dimensió que fem no és la que voldríem, no? Però això què diríem? No entrem a fer el requeriment quan toqui gastar per fer l'acord de govern, sinó a l'hora que estem pensant, allà, si voleu, és el moment que cal allò que estem pensant, fer l'escrutini, pensar si és la millor opció o no, o plantejar diferents alternatives. I sobretot avaluar si allò pot tenir sentit o no. Però una avaluació, entre cometes, ràpida i ex ante. No és una avaluació d'aquestes dures que porta molts mesos. Una cosa, i això que et pot donar? Evitar que posis en marxa una cosa que potser no porta resultats i, en canvi, tenir més fermesa que la teoria, la idea i tot és robusta i pot ser plausible que quan la posin en marxa t'ajudi a aconseguir els objectius.
Són les 11. Veig alguna companya que baixava els ullets. Hola, companya. Si voleu, com que és una hora de prendre el cafè, ho deixem aquí. Qualsevol cosa, teniu la meva direcció de correu. Aquest document el facilitaré a Transparència perquè us el faci difusió. I res, moltes gràcies per haver aguantat aquesta hora i que vagi molt bé les